Tio, és que defenses els dolents, tio. Traus de la presó el qui fa mal a la societat o presumptament fa mal a la societat. Perquè, claro, tu pensa que estàs vulnerant uns drets fonamentals d'una persona. Són clients que ja els teniu recurrent en cartera? L'atestat diu una cosa i després els fets potser són uns altres. I els casos que et trobes aquí a les Terres de l'Ebre, a Tarragona o a Barcelona són molt diferents? De dir... Benvinguts a Bones o a Males, el podcast més desenfadat de les Terres de l'Ebre. Avui directament des de Dragonfly Media tenim a Dani Paniselló. Bona tarda. Què sentito? Com estàs, Gerard? Guai, tio, avui... Ja els dos comentat que si subscrivís, que anem-ho seguís, que anem d'això, no? Suposo que si mos miren és el primer que han fet. Feu el favor. I més si heu vist els capítols anteriors, xavals? O sigui que, per favor. Què? Què m'has portat avui, tio? Avui portem un invitat que serà la part de salseo legal de tota la temporada 2. És el nostre Saúl Goodman, de les Terres de l'Ebre, el Harvey Specter del podcast, en tots natros, el abogado del diablo. Alin. Molt bones, molt bones. Bona tarda, Alin. Com estàs? Bones. Bé. Bueno, primer, gràcies per la presentació. La veritat, molt content d'estar aquí. Tenia ganes de vindre. Què? Com vas començar d'abogat? Fes-nos així 5 cèntims del teu recorregut. Bueno, la veritat que jo sempre he volgut ser abogat. Sí que hi ha molts companys que sempre diuen que en un principi no sabien quina professió a la carrera, bueno, abans de la carrera, per quin camí triar i seguir, però jo sempre he volgut ser abogat. Llavors, vaig estudiar a la URB i vaig fer les pràctiques de la carrera amb un abogat d'aquí d'Amposta, penalista, el millor de la zona en aquell moment, l'abogat de referència. Llavors, això me va enganxar també una mica a tot el que és el dret penal. Llavors, vaig fer el màster a Barcelona, a una privada, i allí tot era tema mercantil. Tot el que és Barcelona és abogat d'empresa, tot el que és M&A, tema negoci. Sí. Vale. I, claro, jo estava dins d'este grup de persones, de llicenciats que volien seguir tot el tema empresarial, però a mi no m'agradava. Llavors vaig fer unes pràctiques allí de 4 mesos i vaig tornar aquí al poble amb el mateix abogat a fer penal. Que guai. Llavors vaig estar un any amb ell, aprenent i treballant i fent 4 coses, i després d'un any me vaig obrir el meu despatx. I qui se pot saber qui era l'abogat este o no? Francisco García. Paco. Sí. Paco García. Paco. Sí, era dels potents aquí de la I ho zona. és encara, sí. I què és el que et va enganxar de la part penalista de l'abogacia? Què és el que et va... Bueno, al final és tot el que és tema de delictes. Sí que al final t'especialitzes en alguns en concret, però tot el que és tema de delictes. Sí que no faig penal econòmic. Dins de l'econòmic el que faig són algunes estafes, algunes coses així, però no tema, diguéssim, defraudació d'Hisenda, tema tributari, tema tal, no entrem, no. Què és el que més toques? Tema de drogues, salut pública. La teva especialitat és portar narcotraficants? Sí. Per dir-ho d'alguna manera. Bueno, Paco ja es portava a Paco. Presumptes. Correcte. Presumptes. Llavors, sí, bueno, és el que més sé portar, i també al final és en funció de la demanda que hi ha, no? És a dir, malauradament, el dia d'avui, pues, el que més entra als jutjats són aquests temes. Llavors... I aquí a la zona abunda el tema este? Vull dir, la teva especialitat, per dir-ho d'alguna manera? Sí, bueno, però és que crec que en tot el país, però vaig llegir una notícia que a la província de Tarragona és on més predominava, potser a nivell estatal. És que jo vaig sentir que tornàvem a ser Galícia i Natros, i la zona del Delta de l'Ebre tornava a estar en auge a nivell d'entrada
Sí, de droga. Tarragona controla bastant el rànquing, diguéssim, en tema de salut pública, sí. Però bueno, I estant de pràctiques, quin és un cas, així que digues, que recordes, que digues, buah, és que este cas M'ha marcat per va al meu ser, futur. sí, va ser un cas que va ser, jo vull ser penalista, vull dir, ho tinc claríssim. no és un cas en concret, era tot. És a dir, recordo que alguna entrada i registre, per exemple, Sí. que està allí tot el poble que està pendent d'això, hi ha 70 patrulles i vas tu i no sé, l'adrenalina esta de també tot el moment. Els altres àmbits són una mica més, doncs tens 10 dies, 5 dies per a interposar un recurs, tot va més per escrit, llavors el tema penal és molt més acció. Te truquen, has d'anar, has d'actuar. I quan, per exemple, ara que m'has comentat 70 patrulles i la gran gentada per allí, què fas tu quan arribes allí? Pues, primer t'has d'identificar, t'han de deixar, Claro. t'han de deixar assistir al registre i una vegada t'ho acorden la lletra de l'administració i els agents i tot, pues, veles pels interessos del client, no? Que es respecten els seus drets, és a dir, que tot es faci amb el protocol policial. Vas detrás i al costat de la lletra de l'administració que va apuntant si hi ha algun indici o no, Correcte. que sempre esperem que no hi hagin indicis, però llavors estàs una mica pendent de l'actuació policial. I te sents una mica, per dir-ho així, per dir una paraula, repudiat per part de la policia o no? O de dir, hòstia, com a que no me tenen molt de carinyo la policia quan arribo allí. Depèn. Aquí al poble, per exemple, ja ens coneixem tots perquè poble petit, no? Al final entrenem junts moltes vegades, coincidim i cada un fa la seva funció, no? Però sí que si vaig fora i me veuen més sovint i no tenim ja potser este tracte, sí que una mica diuen, este és l'abogat dels malos, és la veritat. Ja està L'abogado aquí, del puto diablo. De fet, a l'Instagram, quan ens vam contactar, m'ha contactat Mario Conde. I jo, Mario Conde? Digo jo, què m'estàs contant? I fa, sí, que és abogat, tal i qual. Me comença a explicar i jo dient, no, tio, no, Mario Conde no pot ser, tio. I llavors, quan vaig veure, vaig dir, buah, vale, i dic, sí, bueno. Primer vaig dir, fiquem-lo a la temporada 3, però després vam dir que és una temàtica superguapa per tocar i per tancar la temporada 2 del podcast. I tant, i tant. I això mos portava també que jo tenia la pregunta de quan agafen algú o quan tenen sospites de que algú trafica, quin és el protocol que s'ha de seguir? Vull dir, des del moment que la policia l'agafa, quin seria el protocol que se segueix? Nou patrocinador, Llar i Complements. Anem a passar 24 hores treballant en ell. Como no es lo mismo vivirlo que contarlo, Som-hi. Adentro. Vinga, va. què fem, Carlos? Bon dia, nois. Aquí teniu, per a començar a treballar, que hi ha molta feina. Així, Ja, Sí, saco? hi ha molta feina, tio, no podem parar. Pues Vinga, va. Va, som-hi. Això què? A la taula? Què? A la taula? A on, aquí? Si ho fiquem així, vale? Trobo que aniria bé. Tira per allà, a fer feina, fer-ho a favor. Tira per allà. Vale. Això com s'enjaga, tio? Tenc el botó pa... Vols dir que això no va com els mobilets, que va en patada? Una patada? Vols No sé. Socio, jo això No, no ho veig, a mi no se dona molt bé. Jo no sé ni engegar la màquina. Ho deixem per professionals, això. Que ho feia Carlos, que és un crac, i nosaltres a parlar i a gravar podcast, tio. Ara basta. No, deixem-ho estar. Ja, mujer. És una retirada de temps. Somos solo baile, tú y yo, hipnotizados como nadie. Puedes sentirla. És a dir, ja està detingut. Sí, ja és quan tu entres en acció, Sí. en quin moment és i quins passos s'ha de donar. Depèn, per exemple, si el que vos he dit, si hi ha una entrada i registre, és possible que et truquin i ja des de l'entrada actues.
assistixes i mires de que el funcionament sigui el correcte. Llavors, independentment, vull dir, si se fa la entrada, pues, després los passen al quartel, a la comissaria, i tu fas la primera assistència, que és la lectura dels drets i la primera declaració policial. Si no hi ha esta entrada de registre prèvia, assistixes a la comissaria. Te truquen des d'allí, o bé un familiar, o te truca el client directament, o la policia perquè li ha dit el client. Mira, tens un client aquí, un detingut, diu que vol que l'assistisca tu a comissaria. I el primer és això, lectura dels drets, allí t'explica una mica els fets de per què està detingut, molt breument, i se fa la declaració. Llavors tu realment saps el que passa quan passa el cas al jutjat, que és allí on tens tot l'expedient. Jo tinc un dubte en això perquè són clients que ja els teniu recurrent en cartera o vos contracten al moment que tenen algun problema? Són habituals, vull dir. Vol dir, ja tenen un pago recurrent en altres o...? Paguen Hi ha una mica de tot. És que a mi vaig veure fa poquet la sèrie de Ozark, no? I estava l'abogada aquella dels narcotraficants i la tenien en plantilla, saps? Pues ja tenien en cartera. Dic, hòstia, no sé si és algo recurrent ja que... Com ara una subscripció de Netflix o un pago a vosaltres? A veure, hi ha que fan també pagos així mensuals d'abogats, però jo no cobro mensualitats. Però, no, a veure, sí que tens uns clients que te van trucant de normal si tenen algun problema. Sí. Però hi ha molts clients que venen nous, no? A mi moltes vegades me truquen, he vist la teua pàgina web per internet i ara, per exemple, esta setmana passada ens van trucar de Teruel, una persona que no teníem res a veure, un cas que tenim també a Marbella, també, llavors depèn. Però sí que és veritat que gent que ja ha vingut al despatx i que ja els hem assistit, pues, si tenen algun problema ens contacten. Perquè tu tens dos despatxos. Sí. Mira, això anava a dir. Amposta ets i prou Tarragona, gran, no? I a part col·labores en un despatx a Barcelona. Sí. Vull dir que A Barques... a Barques, sí. Tota Catalunya, com aquell que diu. Sí. Bueno, vaig començar aquí a Amposta, i llavors, a poc, al final això, ara sí que és diferent, perquè amb el tema de les redes socials pots arribar a més gent, pàgina web i tot això, però al principi, fa 6 o 7 anys quan vaig començar, pues, també era el boca a boca i al final gent que ve recomanada per algun familiar, algun amic, algun client que ja has tingut, llavors a poc vas fent. També has de fer les coses bé, perquè el tema penal és això, també són resultats. I tu pots fer una molt bona feina, però si t'han condemnat, el client no entén això. De que has vist quin speech que he fet, però és que és igual, si m'han fotut 3 anys, has estat 45 minuts allí parlant, però res, saps? Llavors, a poc, he anat una mica fent el despatx més gran i fa 2 anys que estic també ara per Tarragona. I els casos que et trobes aquí a les Terres de l'Ebre, a Tarragona o a Barcelona, són molt diferents? De dir, és que noto que al moment de defensar un cas és diferent quan és algú de les Terres de l'Ebre perquè el delicte és un, que quan és a Barcelona, que potser el delicte és un altre tipus, sí, dins del tema penal, però és un altre tipus de delicte. No, és el mateix. Tot és el mateix? Sí, el que varia aquí, que ja que parlem només del tema de salut pública, el que varia és la quantitat, al final. El que importa és... perquè hi ha diverses formes, no? Un procediment d'esta categoria és... Hi ha formes de com agafen a la persona, no? I en funció d'això és... Vale, ja està detingut. Quina quantitat? De què estem parlant? Com més quantitat, més... Claro, com més quantitat, més greu la pena. Llavors, en funció d'això és l'estratègia que tu planteges o en funció dels seguiments, en funció de l'atestat, de les proves o indicis, diguéssim, que tenen ells, en funció d'això és l'estratègia. Però és el mateix un aquí que a Barcelona que a Madrid. I quan tu agarres un cas, què és el primer que vas a buscar? De dir, bueno, va, a veure si hem fet bé això, si hem fet bé l'altre. Què és allò que dius, en te puc salvar el client ja de primeres? Depèn. Com tot. Claro, com tot en el dret penal, sobretot. Si és una entrada, és mirar si l'entrada està ben feta.
si l'auto d'entrada està motivat, perquè, claro, tu pensa que estàs vulnerant uns drets fonamentals d'una persona, independentment de que tu tingués indicis o no, de que possiblement o no estigui fent algun acte no, delictiu, l'auto que acorda l'entrada ha d'estar ben motivat perquè digui, vale, me pesa més el que està fent que el seu dret a la inviolabilitat del domicili, dret a la intimitat i tal. Llavors mires primer si hi ha auto, perquè moltes vegades els agents entren sense auto i diuen, no, infraganti, perquè l'han vist, perquè tal. Llavors això és qüestionable, des del meu punt de vista. Ells diuen que tot bé, però bueno, és qüestionable. Llavors, si és una entrada, mirem això, la motivació i tal. Si no, per exemple, un cas que tenia a Barcelona, que, bueno, no vull entrar en polèmiques, però segons los agents diuen que qualsevol catxeo, independentment de lo que hi hagi, poden fer-lo. No? Perquè és la llei 4/2015, tal, que els ho permet, perquè és seguretat ciutadana, no? Bueno, nosaltres entenem que no. Llavors, al jutjat aquí a Barcelona ho vaig plantejar una nulitat perquè s'ha de donar, entenem nosaltres, uns requisits per a que te puguen catxear, no? I quin és? Pues que estigui en un dispositiu diguéssim, hi ha un robatori, pues un dispositiu este matí per trobar el lladre, vale. Qualsevol persona que ve, li fem el catxeo, no? Sí. O algo que vegués infraganti, t'he vist fent un passe o el que sigui, vale. Ja, però, claro, no tot és així. Llavors, l'altre dia vam plantejar una nulitat perquè el catxeo era totalment aleatori. I un catxeo aleatori, llavors, ja no hi ha presumpció d'innocència, sinó presumpció de culpabilitat. Clar. És a dir, jo te catxeo perquè tens una cara així complicada. Saps? Llavors... Hòstia, podries agafar-ho per aquí, de dir, aquí hi ha hagut un prejudici sí, claro. del meu client i no... Claro, és el que... Bueno, en un cas, ja t'he dit, a Barcelona vam plantejar això, perquè... Va fallar a favor vostre o no? Espero que sí. Però, bueno, dic així per dir-ho, era un puesto complicat de Barcelona, ahí per l'Arrabal, i claro, no, és que la versió dels agents era que és que allí sempre hay menudeo. Bueno, és que, claro, llavors és totalment aleatori. Claro. Como hay menudeo, pues te paraba a ti y claro. Entonces, claro, no hi ha ni un dispositiu ni infraganti. Però bueno, anem a veure, ja us diré com surt la sentència. Ja ho penjarem per històries, no? Sí, passa'm-ho, que això sí que ho penjarem. No ficarem noms, des de luego. No, evidentment. No. A part de tema salut, què més toca un penalista? Què més podria arribar a tocar? Assassinats toqueu, per exemple? Sí, assassinats, tentatives, el dia a dia que són alcoholèmies, lesions, agressions sexuals també portem al despatx, llavors al final és tot el que és delictiu, no? Assassinats se'n deuen donar més, delictes de sang se'n deuen donar més a Barcelona que aquí, no? En principi, vamos, que vull pensar. Sí, bueno, tampoc, és a dir, sí, hi ha més per allí, però depèn, tampoc és que hi hagi molts, com el volum que hi ha de salut pública, no? Almenys van per un altre tribunal, el tribunal del jurat. És que Espanya, dins d'Europa, som reis del tràfic, som porta d'entrada a Europa en tot el que és tema droga, i això es fa que tu pugues arribar a tocar algun cas que el teu client sigui algú de fora, vull dir, pots agafar una línia internacional, de dir que estic representant a una persona que l'han enganxat aquí a Espanya, però és una persona d'Holanda o és una persona de Bèlgica. Sí, jo porto temes així, que és, bueno, estes se diuen OED, quan hi ha una ordre de detenció europea, ¿vale? Llavors, al despatx portem diversos casos així, que són gent que potser han delinquit a Europa, a un altre país, i han vingut aquí a Espanya i els han detingut aquí, perquè s'havien donat la fuga, no? Presumptament. Llavors, quan els detenen aquí, s'activa esta ordre de detenció i què fa? Pues, en teoria s'acorda la presó provisional
hasta que se deporta al país on està el cas. Ah, o sigui, se'l deporta al país. Sí. Ostres. Llavors, tenen un dia, això va per, diguéssim, hi ha una llei específica de col·laboració entre països de la Unió i tenen dies per a fer-ho. Llavors, has de mirar que el protocol sigui bé, que el formulari de la OED estigui en condicions. Llavors, ara, per exemple, tinc un cas que tinc un detingut, és de la setmana passada va entrar, a Castelló està en preventiva, a l'espera de veure si l'envien a Romania o no. I també era tràfic de drogues. Sí, però estem, perquè també col·laborem amb companys abogats de Romania i estem mirant a veure si podem fer alguna amb el cas d'allí, perquè, clar, és una condemna bastant gran per a la quantitat que se va incautar. Llavors, estem mirant de debatir sobre la proporcionalitat de la condena o no. Però, bueno, estem en ello. Pots saber la quantitat i els anys i això? És que eren 24 grams d'una substància que no és, vull dir, està al tema de la Convenció de la Unió, però no és ni cocaïna ni marihuana ni res, una substància de 24 grams que no és res d'això, però sí que és estupefacient, d'acord? I en 24 grams la condemna és de 8 anys. Llavors, entenem que no és proporcional. Llavors, estem mirant si hi ha alguna forma de revisar, de fer un recurs de revisió a la sentència o si no, en el pitjor dels casos, que és el que hem parlat en la família, d'intentar que es faci l'execució de la condena a Espanya. I si no està dins de la llista de la Unió, com és que es pot arribar a condenar una persona? No, està. Està dins de la llista? Està dins de la llista, però no és una substància coneguda. I creus que seria més beneficiària condenar-lo aquí a Espanya que a Romania? No, la condena ja està feta. Vale. És a dir, l'execució. Vale. Entenem que sí. També per les condicions de les presons. A Romania encara estan molt, molt atrasats en quant a condicions. Allí potser hi ha 30 persones a una habitació, encara. Has anat allí a alguna presó? Sí. I què? Complicat, no? Sí. És molt diferent, és molt, molt diferent. Ja t'he dit, potser hi ha 30 persones o 40 en una habitació i les condicions són bastant precàries. Llavors, qualsevol persona que hagi de complir, i independentment si hi ha alguna possibilitat o no de revisió, perquè aquí també és complicat. Una vegada ja hi ha una sentència ferma, tornar a reobrir el cas és complicat. Però sempre opten per dir, ja que no podem fer res, almenys complir aquí a Espanya perquè les condicions són diferents. I el cas que hagués portat que havia incautat més quilos del que sigui, quin ha sigut? Vull dir que digues, és que hi havia tants de quilos Sí. i... 11 tonelades de hachís. 11 tonelades de Sí. hachís? Són 11 tonelades de hachís? dos... Això són 11.000 quilos, no? 11.000 quilos de hachís. I on t'anaven este tenen tot això? Sí. No veien que no passaven desapercebuts, Llavors... Com vas defensar un cas així? Vull dir, Bueno, estem en ello, encara no... Esteu en ello? Sí. Són bastants tomos és actuacions, són bastants, i estem mirant, bueno... Al final és el que te dic, hi ha una acusació, hi ha una investigació, hi ha una acusació que és el fiscal en aquest cas, i nosaltres com a defensa plantegem la nostra versió, que és que al final el client no té res a veure en això. Ja, clar. Claro. I antes van enganxar estos d'aixòs? Són dos embarcacions que se van agafar en alta mar. Joder, i Llavors- provenien de Sud-amèrica o... Això diuen. Hachís... Això diuen, però al final és el que us dic. L'atestat diu una cosa i després els fets potser són uns altres, no? Correcte. Claro. Llavors, però sí, el que tenim a l'escrit d'acusació és 11 tonelades en alta mar i de la nada atribueixen a una persona en concret una responsabilitat que, bueno, s'ha de veure si és responsabilitat d'ell o no, no? Claro. En el teu cas has estat lo presuntamente a la boca contínuament. Vull dir, has estat contínuament, presuntamente. Presuntamente. En algun embolic que hagués vist tu de dir, buah, esta me l'han ficat a mi però no ho salvaré? O no sé per on agafar-ho?
Algun cas? Sí, algun cas que digues, És és que això és... És que, a veure, la gent, suposo que no està acostumbrada, no, a tot això. No es pot guanyar tot. Vull dir, Correcte. tu pots ser bon abogat, pots veure algun fallo on uns altres potser no el veurien, no? Però salvar tot i qui te diu que tot el que ha anat a judici són absolucions, ha guanyat tot, és impossible. Hi ha moltes vegades que els indicis o les proves ja que tenen contra el client són tan evidents que el risc d'entrar a judici és molt més gran que potser arribar a una conformitat. Una conformitat és, abans del judici, inclús al passillo, abans d'entrar, Sí. parles amb el fiscal, potser si hi ha altres parts, el tema de salut pública, si hi ha més acusats, haurien d'estar d'acord tots els abogats, tot i que a Tarragona ja compren el que és la conformitat parcial, de que es pot arribar a una conformitat per unes parts i no per totes, i els altres continuen, però arribes a una conformitat, que és t'aplica atenuants, t'aplica la pena mínima i potser, si te demanaven 6 anys de presó, pots arribar a 2 anys en suspensió o 4 anys i suspens perquè el client és consumidor, no? Llavors, ja l'important de tot això és salvar al client, no? Demostrar que no té res a veure amb el cas i evitar l'entrada a la presó. Llavors, claro, si els indicis i les proves són bastant clares, has de ser una mica intel·ligent, mirar el que hi ha i arribar a una bona conformitat. I, per exemple, quin és el màxim d'anys que has tingut que defensar i a quan no has aconseguit rebaixar? A veure, si me preguntes el cas que més condemna i no rebaixar, sinó absolució, Bueno, te dic un delicte de lesions, però greus, en deformitat. Llavors, això pots desenvolupar-ho a paraules Sí, a normals veure, perquè la gent se l'entén, perquè... a veure, el tema és una presumpta baralla, no? I un d'ells, pues, Una presumpta Un baralla, presumpte personatge. sí, un d'ells va perdre la vista perquè diu que, que li van pegar amb un objecte, llavors les lesions ja superaven el que és una fractura, sinó ja quan perd un sentit, com és l'olfacte, la vista, tal, ja s'enquadra en un altre article i és d'aquí on ve la pena més elevada. No? Llavors, al client li demanaven 10 anys i quasi 100.000 euros de responsabilitat civil. Llavors, nosaltres al final vam defensar des del principi fins al final la versió del client, que no tenia res a veure. Llavors, el tribunal, això va anar a l'audiència aquí a Tarragona, el tribunal, amb una sentència crec que bastant fonamentada, ens va donar la raó i va absoldre el client, perquè és que realment no hi havia cap prova, cap indici que vinculés al client amb aquestes lesions, no? I només hi havia l'acusació. Sí. I tot i així, només en l'acusació ja li demanaven esta animalada? És molt heavy, no? Sí, moltes vegades no, el que diuen la pena de banquillo, estàs allí que no saps el que pot passar. Moltes vegades no, potser no tens res a veure amb un cas i t'estàs acusant d'uns fets i després te pot caure una condena El important. mal d'això jo crec que és que quan surt alguna acusació de banquillo, que dius tu, surt per tots els diaris, per tot arreu, però quan hi ha una absolució no surt per cap puesto. I aquella persona ha quedat tacada per tota la puta vida. Però és que al final és lo que agrada, no? El Ja. xisme... Sí. Jo, el que te vaig enviar l'altre dia, que és amb el cas este que estic ara, el que estava parlant abans de les preventives i tot, la majoria dels casos així grans que porto sempre està amb el diari aquí de Tarragona, tal, o d'aquí, de l'Aigua Cat, no sé com se diu el d'aquí, i la meitat del que diuen no és veritat. Perquè jo m'he posat a llegir la notícia, a veure si me n'entero algo més del que ja sé, i és que no... I des de la part de l'acusat, per exemple, en aquest cas,
podeu fer alguna cosa contra el diari o contra la persona que difon aquella notícia? A O, veure, o val la pena fer-ho? jo crec que al final se basa en informació que a saber d'on l'agafen i quan estàs en un tema així estàs més pel tema que pel Ja. que diuen allí. No, tampoc no t'afecta Li traus en ferro, res, no? a no ser que sigui temes complicats, no? Bones, què passa, Dani? Què dius, Ivan, tio? Mira que te tinc preparat. Opa! Que xales el molt. Hola, Gerard. Què? Cabrón, vaya encerrado, que se lo m'ha fotut, tio. Sabràs conduir això o no? Este bicharraco. Me fa temor perquè jo, això de marxa automàtica, això és molt moderno, tio. Jo no he portat mai. Ai, mare, on està lo tercer pedal aquí? Ai, mare, li pegaré el bordillo. Mare Déu, mare Déu, mare Déu. Que és nou, ese cotxe. Estos d'autoquejigos s'han portat, eh? S'han anat, tio. Vaya. A bones o a males, este cotxe ha d'arribar sencer. A bones o a males. A veure si s'acelera bé. Oh, confico la segona aquí, confico. No, no te xoc. Una finura, Debí tirar más fotos de cuando te tuve. Debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ey, ojalá que los míos nunca se muden. Y si hoy me emborracho, pues que me ayuden. De cuando te tuve, debí darte más besos y abrazos las veces que pude. Ojalá que los míos nunca se Alguna agressió sexual, alguna que ja sabem, alguna polèmica i tal, que després, quan hi ha una absolució, segurament aniran contra estos diaris i contra tots els que han intentat no, difamar i crear una imatge negativa. Correcte. Correcte. I una feina com la teua de penalista, vull dir, jo imagino una ronda de col·legues, tu al final sempre quedes com l'abogado de los malos. Vull dir, el teu dia a dia, en quant a relacions, en parlar amb la gent, en els teus amics, quan obriu el tema, que segurament a una taula, fent una sobretaula deu sortir, hi ha atacs, vull dir, en el sentit de, és que, tio, defenses els dolents, tio, traus de la presó el qui fa mal a la societat o presumptament fa mal a la societat. No, però és que crec que, a veure, no, en una taula així, amb els col·legues no, d'entrada. Perquè, bueno, ja t'he dit que tinc molts amics que són policies locals, Mossos i tal, i que al final cadascú fa la seva feina. Fa la seva feina, correcte. I crec que també moltes vegades el que és la societat, la gent me veu a mi, no? que defenso a persones que potser tenien un passat o en algun moment han delinquit i ja sempre són delinqüents. Correcte, allà va. Llavors, no crec que sigui així. És a dir, una persona... És a dir, si a vosaltres mateix vos para per una alcoholèmia, No vol dir que sigui un borratxo vos defenso i ja està, i no passa res. És a dir, tots no? Potser en algun moment ho han fet, Claro. ja prescrit. I pots tenir dret a ser defensat. Exacte, llavors, per exemple, si encara que no agafes un tema complicat, no? Diguéssim una agressió sexual, no? Perquè és, diguéssim, agressió sexual a menors, tal, que són temes els més complicats de portar, no? Per com són. Si este investigat no té un abogat particular, ¿vale? Sí. Ha de tindre abogat d'ofici, Clar. sí o sí. Llavors, el tema de l'abogat d'ofici no pots renunciar i dir no puc. És a dir, tu pots, si justifiques i dius, mira, jo tinc un cas en la família i tal i no puc agafar aquest tema, vale. Se li assignarà un altre abogat. Però és que en què l'ha de defensar. Vull dir, en què també necessita un abogat. I no sabem si és veritat o no. Llavors, pel simple fet de portar a gent que està en un procediment penal, tampoc són los malos i tampoc són delinqüents de per vida. Però a nivell psicològic ha de ser difícil assumir el paper i dir, vale, jo sé que aquesta persona, a nivell privat, jo sé que aquesta persona sí que ha delinquit, sigui quin sigui el delicte, i jo tinc que fer d'actor perquè l'he de defensar i que no se'm nota en cap moment
aquesta persona jo sé que és culpable. Vull dir, això se't pot donar en un cas en un judici de dir m'he de ficar el paper de defensor d'una persona i jo ser un full en blanc en el sentit de dir jo no sé què ha passat però és el meu client i el tinc que defensar. Vull dir, se t'ha donat la situació aquesta de dir sé que sí, tinc que fer de tipas corazón i aferro a defensar esta persona. No és així del tot. A veure, no en este cas. Al final, qualsevol cas que te ve al despatx, tu intentes buscar solucions, independentment de la gravetat que té. I aunque sàpigues que sí que és És a dir, culpable, inclús si un client ve i te diu mira, ha passat això, amb això intentes solucionar. vale. Al final, la gent sempre no, diu però com pots portar un delinqüent? És igual que sigui una alcoholèmia o un tema de delictes, de lesions, Correcte. no? Perquè al final els delictes estan a qualsevol hora del dia. Vas de festa i veus a dues persones barallant-se, ja és un delicte de lesions o amenaces o tal, i en 2 dies estaràs al tribunal. Llavors, claro. Llavors, aquí el col·lega sí, va fer molta sort. exacte. Jo vam comentar també a l'episodi d'Ona i Lídia, que van estar fa poquet, que bueno, pues se va trobar una baralleta i va treure una navalla, aquí el col·lega. Però la navalla no era per punxar, la navalla, clarament, i tu hauries pogut defensar-ho així, jo tinc animals a casa i aquell dia jo no havia de sortir. I jo portava la navalla en la que obro els sacs del pinso dels animals i va, sortim de festa, hòstia, pues, no, que tinc que arribar a casa, estic molt cansat, va, vinga, sortim. Hòstia, mireu com vaig, que vaig normal, que no mos liarem molt, que serà... I vaig sortir i quan m'hi vaig donar compte jo portava la navalla a la butxaca i vaig dir, buah, xaval. I es van muntar un jaleo i la meva primera acció va ser treure la navalla, comprovar que era la navalla, de que no era el mòbil ni era cap altra història, ni el mando de la reisa de casa ni res. Vaig dir, vale. I quan anava a tirar, jo un noi va començar, lleva un pincho, lleva un pincho. Ell es va liar a saco. Vull dir, vaig arribar a tirar la navalla i acte seguit me van traure del local, me van catxejar, no van trobar res i no va passar res. Però allí hauria hagut algun delicte i si... Com va acabar? Va acabar... Cap a casa a dormir. Va acabar cap a casa a dormir i després la persona que havia muntat el barullo ens vam trobar un altre dia pel carrer i ens vam saludar. De fet, ell me diu, oye, ¿puedes hacerme una foto con los amigos? I sí, pues... Te hago una foto con los amigos. Va acabar bé, però va acabar escorcollat damunt del cotxe dels Mossos, Vale. però per sort va acabar bé. No te van detindre ni... No, si m'haguessin trobat la navalla, com hauria pogut ser? Vull dir, t'hauria d'haver trucat, potser? Pues segurament. Claro. Veus? I aquí haguéssim tingut que interpretar, no? Donar la nostra versió. Com ho haguessis defensat, això? Vinga, va, t'ho posem a prova. No, primer que tot, van trobar la navalla ells, Van trobar la navalla però no estava a les meves mans. però no era teua, no? És el que va passar, de fet. Van trobar la navalla, van vindre i fa, és tuya? I jo, no, ja no és. Ja, és que no te calia defensa. Ja te ho sabies tot. Llavors, moltes coses passen així com ho explica ell, però des de fora era un tio, sí, vaig veure un tio així rapat en una navalla i sort que no va passar res perquè s'hagués complicat, no? La versió des de fora. Però després no era esta. Llavors, Ja. sempre és, en un judici, 2 versions. I si la teua és real, bé, i si no, pues, fas una mica que... Lo que toca fer para que hi hagi un ésser humano... Exacte, arreglar, no? Solucionar el problema. Mira, et vaig a fer la mateixa pregunta que els vaig fer a Ona i Lídia. No et diré el que em van contestar elles, hasta que m'ho digues tu. I els vaig preguntar si quan portaven algun cas, del que sigués, al presumpte, la persona, li feien ficar algun tipus d'atuendo o diferent, vestit, a com ell va normalment per encarar el judici. Per a, pues, Per donar una imatge més formal més o... vulnerable o més de... no sé, per a que no li caiguessin tants danys o alguna cosa així, no sé, és una que se sent dir, no? És el cas teu també o no? No. No. Al final,
independentment de com estigui vestida la persona ja acusada, no? Perquè estem ja al judici, diguéssim, hi ha uns fets i ens hem de defensar d'estos fets. Vale. Llavors, al judici el que t'has de preocupar és de preparar bé la teua prova, demostrar que la teua versió és la real i intentar guanyar el cas. Independentment de si el client va en trajat o va en un xandall, els fets i la feina que has de fer... Ja. Se dia molt, o no sé si... No sé, tu m'ho diràs, que si portava ulleres creava efecte de més vulnerabilitat i com que li caien menys anys, o era més... No sé. Jo no ho he aconsellat mai, ni crec que tingui cap repercussió en la sentència, al final. Doncs mira, Ona i Lídia van dir el mateix que tu. Sí. Coincidiu totalment. Sí. Sí. Vull dir, al final, ara reflexionant en el que tu havies dit respecte a mi, vull dir, jo una persona que no soc gens marronera, vull dir, no soc de fotre-me en marrons, però jo en aquell cas m'hauria pogut veure en un marrón bastant bèstia, segons com, en un judici que no m'he vist mai. Al final, també el paper de l'advocat penal fa un paper gairebé de funció social. Perquè al final, una persona, el que tu dius abans, una persona pot portar un passat o una persona que no és de buscar conflictes per les pintes, se li pot aplicar un prejudici i a partir d'allí tu li atorgues una defensa. Consideres que els advocats en general, este paper, tots ho contemplen igual? Vull dir, tant els penals com els mercantils, com els... Creus que no hi ha un cert prejudici entre advocats i dir, hòstia, és que este és lo penal, és que este fa una feina... toca una part xunga de lo que hem estudiat nosaltres. S'hi troba dins de la rama, això? No. O estan acostumats a... És a dir, sí. Jo crec que entre els companys al final tots sabem a què se dedica un i més, per exemple, més per aquí, per les Terres de l'Ebre, tots els companys fan una mica de tot. Si puges ja a Tarragona o Barcelona, sí que hi ha companys que fan només una cosa. A Tarragona, Barcelona, hi ha els companys, els despatxos, sí que crec que són més especialitzats en algunes matèries. Hi ha penalistes, hi ha despatxos de civil que porten temes matrimonials, herències, tal, hi ha despatxos, són les Big Fours, que diuen que és tema de M&A, tema de mercantil, empresarial, tot el que vos he comentat al principi, però aquí els companys a les Terres de l'Ebre, més que res, fan una mica de tot. Fan penal, fan civil, fan administratiu. Llavors, no crec que el penalista el vegi diferent, no? pels delictes, perquè ja saben, al final en algun moment ells també han portat un tema penal. Però sí que és veritat que els temes penals grans crec que sempre truquen als mateixos perquè i sempre se'ls han portat els mateixos perquè al final són una mica més especialistes i ho porten més al dia a dia, llavors Claro. Sempre se decanta una mica el penal pels que més ho porten, no? Llavors, no sé, però els companys crec que saben que al final és la nostra feina independentment del delicte davant del que estés sempre. Un top 5 de delictes així per graus, de dir, vale, este delicte número 5 no és tan xungo, el 4 és Presumpte més... delicte. Presumpte delicte. Hasta el número 1, quin... De dificultat? Sí, de dificultat, sí, perquè al final va lligat. Sí. Però... De dir, este delicte de defensa és bastant difícil. Me costa una mica més. Ja... I el número 1 ja és que ja és... Quin verseu vosaltres? Jo trobo que... Fem la pregunta i després vos dic jo. Crec més complicat. que abús de menors. Vale? Sí, també crec que abús de menors. Però complicat a nivell moral o tècnic? Defensable. A nivell moral o tècnic, però això també és una pregunta, eh? Aquí m'ho està fent la de... No, és que és tot, a nivell moral també, i més... Ara no ets pare, però el dia que sigues pare que et tocarà més la fibra. Agafem a nivell tècnic? Tu, tècnic i jo moral. Sí, a nivell tècnic, va, vinga. Jo a nivell tècnic, i a ell li dius a nivell moral, li dic, pues a mi este me costa més, a mi a nivell tècnic és més complicat este. Jo crec que Agressió a menors. Sí, Sí, és el no? top 1. Sí, és que
a nivell moral, evidentment, són els temes que he portat, tot i que el que vos he dit al principi, no? Que és la nostra faena i intento també, no és que m'agrada portar aquests temes, però a vegades te toca fer-ho. Independentment d'això, a nivell moral és molt complicat, vull dir, perquè, clar, quan estàs al judici t'han d'explicar tot Tot el que com han ha fet, passat, no? tu sents absolutament tot. I realment t'ho conten tot? És a dir, Tu creus, tens la sensació que t'ho han contat tot? al judici no, ho han de però fer. és que t'ho conta l'altra part, Claro. la presumpta víctima, no? La que, llavors, el teu, tot i que estàs en el paper d'abogat, no? Defensant a la persona, ho sents igualment. No? Ja. A nivell moral, evidentment, és el més complicat. Però crec que a nivell tècnic, també, òbviament, perquè el tema agressió a menors hi ha molts pericials, hi ha, en aquest cas, exploracions a menors. Claro, depèn de l'edat que tenen, no pots parlar amb ells, perquè si són molt petits, no? Hi ha altres formes de fer l'exploració, però jo crec que ja si entrem en un judici, dels més complicats crec que són els atemptats contra els agents de l'autoritat. Sí? I així? Sí. Són indefensables, no? Són més complicats, des del meu punt de vista, no per res, sinó perquè m'ha passat que potser el client ve al despatx i jo no dic que no sigui així, però bueno, que potser ve el client al despatx i diu, pues eren 2 agents i al judici venen 6 o 4. No, que jo també estava, que jo també ho he vist, que jo també tal, que no sé. Llavors, clar, jo no dic, evidentment és possible, no? Potser s'ha equivocat el client, no? Potser no els va veure a tots, però és molt complicat perquè depèn del delicte, el client està tot sol. Potser no té testigos, no té a ningú, i te ve a un judici 6 agents o 4 que diuen una mateixa versió. Llavors, és complicat absoldre allí. I t'ha passat diverses vegades, això vol dir, és molta coincidència, no? Que sempre que... M'ha passat més d'una vegada que sí, que més d'una vegada m'ha passat que després pues, acudixen més, però ja t'he dit, segurament és culpa del client. Para mí esto que no els va veure, no? Sí, para mí estos són més complicats perquè és el que t'he dit, a nivell prova, no? Aportar proves, si el client està tot sol a un cotxe i després diu no, perquè hem anat a parar-lo, l'hem identificat i ha baixat del cotxe i ens ha propinat uns cops i no sé què i tal. Si estava tot sol, l'únic que tinc és la declaració del meu client, de dir no és veritat, jo estava, jo he parat, jo he seguit totes les instruccions, bueno, ells potser eren 2 o 3, llavors és complicat. Llavors potser és millor allí intentar mirar, potser arribar a una conformitat o gestionar-ho. Les càmeres que porten els policies no es podria comprovar i... Sí, ara és més fàcil per això, però antigament, antes, quan no era, pues, era bastant més complicat. Hòstia, em ve una cosa al cap a mi ara, que vaig llegir l'altre dia una notícia, no sé, tu em diràs si és veritat o no. És possible que ara no es pugui denunciar en aquells que estan consumint algun tipus de substància dins d'un cotxe parat? Sí, hi ha una reforma nova. Sí. Tu pots estar fotent-te el cul dins d'un cotxe parat i no et poden denunciar. Hòstia. Bueno, claro, al final és una propietat privada, vull dir, es contemplaria així o perquè és... No. Estàs al carrer, tio. Sí. Hi ha una reforma, però tampoc no veig que l'apliquen així. I és que jo em vaig quedar una mica parat perquè em vaig llegir la notícia i vaig pensar, en sèrio? No. Primer que tot no és una propietat, el vehicle no se té en consideració com a... O sigui que te poden registrar el vehicle sense cap tipus de permís? Vull dir, es poden dir-te, baixa el cotxe que et registrem el vehicle. Si estan en un dispositiu, el que hem dit al principi, si estan en un dispositiu, sí. O si el vehicle, per exemple, en un registre està davant de casa, també poden fer-ho. Però no pots al·legar en un judici que te vulnera un dret fonamental perquè l'únic que empara, diguéssim, això és el tema de el domicili, la morada, no? Però, claro, el que és una caravana, això sí, no? Però un vehicle no s'entén que tu dones allí, que fas vida allí. Vale. Pues, què Hauríem d'anar llançant la pregunta de Vicarme. Vicarme,
avui te salvaràs de deixar una pregunta al següent invitat, Vale. perquè ja que ets l'últim de la temporada, ja no hi ha. Ja no toca, ja està, se La l'ha temporada que ve, pues, amb moltes més... Ja tenim uns quants ja de pessigats, molt top. Pues Vicarme és molt Vicarme, va preguntar... Joder. Si et posava calent defensar en este tipo de presuntes culpables. Pregunta, ¿no? A ver, no. Lo que me genera un cas quan entra al despatx més complicat és me motiva poder intentar almenys, no, solucionar-ho de la millor forma possible, si se pot absoldre millor, o si no, pues, intentar-ho arreglar per a que el client surti el més ben parat possible. Me motiva, més que el que diu. Sí. Sí, Carme és molt Carme. Pues bueno, xicots, moltes gràcies per haver arribat fins aquí. Alin, moltes gràcies per vindre, per obrir-te. A vosaltres, per tot. Explicar-nos estos entresijos que hi ha dins del món penalista. I subscriviu-vos. I doneu-li like. Like. I comenteu si hi ha algo que dieu, ei, això... Comenteu, cap problema. Chicos, hasta...